Hola, bon dia, mainada. Espero que esteu tots molt bé. Avui farem el cinquè exercici, no, el cinquè vídeo, en el que millorarem el nostre amic Pico. Per tant, el carregarem des de l'ordinador. Anem a carregar Pico. Bé, com podem veure, aquest és el nostre nino. El que vam fer l'altre dia va ser quan es clica la vermella verda, es fixa una posició i després hi ha un bucle de repetició infinit, per sempre, en el qual es fa una acció per cada fletxa que es premi, en aquest sentit, en un cantó o l'altre. Sí? El que farem avui serà millorar-lo, però no el millorarem al 100% perquè ja seria una miqueta massa complicat per al nivell que estem treballant. D'acord? Així que farem que sigui miqueta xulo i ens conformarem. Mirem, si ho provem, anem un cantó i l'altre. Sí? I ens podem desplaçar. Perfecte. Què passa? El primer que volem fer seria agafar i fer que el nino miri cap a l'altre cantó. Si toquem aquesta fletxa, sí? No gira, sembla que vagi d'esquenes. Això ho solucionarem pas a pas. Ara no ens sortirà la primera i així sabrem el motiu. Què hem de fer? Mireu, si anem a moviment i anem a punta en direcció, fixem-nos bé, si clico aquí, veieu, direcció 90, aquí seria direcció menys 90. Per tant, quan anem cap a l'esquerra, hauríem d'anar en direcció menys 90. I no ens sortirà del tot, ara ho veureu per què. Molt bé, vaig amb aquest cantó, perfecte. I la que giro, pam, se'm posa d'esquenes. I no s'acaba aquí, sinó quan torno a anar cap a l'altre cantó, tampoc se'n gira. Ostres, per què passa això? Mireu, perquè hauríem de dir-li que el tipus de rotació, veieu, el tipus de rotació, que és això, donar girs, no sigui donant girs. El que ha fet ha sigut girar totalment. Hem de dir-li que sigui un tipus de rotació dreta-esquerra. El que nosaltres farem serà deixar-lo aquí dalt, fora del bucle, perquè amb una vegada que el carreguem ja n'hi ha prou. Si ara premem, fixem-nos bé, que amb aquest cantó perfecte, aquí ve i l'altre cantó no. I direu, per què passa això? Doncs molt senzill. Com us he dit, a l'ordinador se li ha de dir tot. Quan vam enllestir l'altre exercici, només ja mirava cap a aquest cantó. Només he canviat el tipus de rotació. Per tant, ara el que hem de fer és dir-li que cap a la dreta vagi al 90. Ara sí, fixeu-vos. Veieu? Això ja està solucionat. Què més podríem fer per millorar aquest codi? Bé, podríem dir que sortís tocant la tecla Q. Doncs això ja ho sabeu fer. Anem a control, anem a sí, anem a un sensor, si es prem una tecla, en aquest cas que sigui la Q, de kit, no hi ha la tecla escape, així que ens hem de conformar amb el kit, i direm que, no sé si esdeveniment o control, diré que control, que ho aturi tot. I aquí ho fiquem aquí. Això ho fem així, podem anar-nos movent, i tocant la Q, s'acaba. És una bona manera de millorar aquest codi. També es podria millorar, que és el que no funciona. Bé, us ho explicaré un momentet, dient que què passa si es premen dues tecles alhora. Com seria això? Mireu, si prenem dues tecles alhora, seria el següent. Hem de posar un operador i dir-li que I. Veieu? Hi ha dues coses. Si premem una tecla i una altra, en aquest cas podrien ser dreta i esquerra, dreta i esquerra, què passa? Doncs que les X, la suma que s'afegeix a les X, està aquí, sigui 0. Però això ho hem de posar aquí dalt de tot, perquè és el primer que llegeix, que estigui les dues. Però això veurem com aquí no té massa afectació. D'acord? No té massa afectació. Podríem duplicar-lo i fer-lo per les I.
també. Com us he dit, ara mateix aquest codi només us ho explico aquí, igual a 0. Això ho posaríem també aquí. Molt bé. Tenim el que és el nostre codi millorat. D'acord? Fixem-nos bé. 1, 2, amunt, avall. Perfecte. Què farem ara? Ara afegirem el que és l'animació del personatge. El que jo faré és duplicar aquest codi d'aquí i el situaré just aquí sota perquè farem servir una estructura molt semblant. D'acord? Mireu. Aquestes dues no ens fan falta, per tant fora. Aquestes d'aquí, doncs, tampoc és que ens facin molta falta. Traurem aquesta part d'aquí dintre. I la de sortir tampoc ens fa falta, la traiem fora. D'acord? Ens quedem amb les opcions aquestes. Molt bé. Què direm? Primer traurem aquestes dues d'aquí, que ara mateix no les utilitzarem. Ens quedem aquestes d'aquí ara. Què diem? Poso això aquí així. Si estan fora de la bandera, no afectaran. Si la tecla dreta està premuda, és premuda, què farem? Doncs mirem. Doncs a aspecte direm que passi al vestit següent. Quin és el vestit següent? Doncs mireu, en pico 2, després en pico 3, en pico 4. Com que només hi ha animacions de caminar, doncs no cal que diguem a cada una passa aquesta, a l'altra, sinó diguem passa al següent. Si tinguéssim una que en pico està assegut, doncs no podríem fer-ho així. En aquest cas no és el cas, així que no cal. I què més passa si fem això? Mirem. Si omplim només passa al vestit següent, veureu com va superràpid. Ficant-ho dintre dels condicionals. Molt bé, si ara aquí premo aquesta bandereta, mireu. Mare meva, sembla que estigui boig, oi que sí? Va a tota castanya. Està com un llum. Molt bé, doncs com ho farem? Doncs perquè passi el vestit següent i no passi ràpidament a l'altre, què farem? Anirem a control i aquí què tenim? Espera un segon. Doncs no, és massa un segon. Direm espera 0,1. Sí? Espera 0,1 i l'anirem col·locant. El dupliquem. Molt bé. I ara sí. Ara, si prenem una tecla la bandera verda, veurem com en pico ja no està com si s'hagués pres 4 tasses de cafè. D'acord? És una bona manera de fer-ho. Si toquem les dues, doncs què passarà? Que té un comportament estrany perquè no li hem connectat. Què passa si prenem una i l'altra? En aquest cas, com us he comentat, és una miqueta més complicat. No és tan fàcil com només dir que canvia un vestit al pico 1, al pico 1, al pico 1. No és tan fàcil com això. Això ho col·locaríem aquí davant dels horitzontals i aquí davant de les verticals. I veurem com no ens funciona tan bé com nosaltres pensem. Fa el mateix. Vull dir que canvia un vestit, però no. I solucionar això ja és una miqueta complicat. Així que, si no us sap greu, ho deixem aquí. D'acord? Espero que us hagi agradat i ja està.